La fonteta del moro ai s'estronca, il foc del seu aimante ai s'ha apagat, ja ni caliu li queda, ai s'ha gelat. Jo soc Arturo Gaya i us vinc a parlar d'este llibre, del folklore tortosí, de Joan Moreira. Esta cançó que us he cantat és La font del Moro, la fonteta del Moro, una petita joia del cançoner popular de les Terres de l'Ebre. Joan Moreira era contemporani de Joan Amades i va publicar este llibre a l'any 1934. El llibre és un autèntic recull de lo milloret de la nostra cultura popular, de la nostra cultura rural. Per a nosaltres és tot un referent i encara som molts els músics que continuem bevent de les fonts del folklore tortosí. Joan Moreira, quan parlava de Tortosa, no s'estava referint només a la ciutat o al territori més proper, sinó s'estava referint a tota la gran terra de l'Ebre. A Tortosa, el nom de Tortosa ja ve de Tortuixa, de l'antiga taifa àrab, i vendria a ser un territori que abarca les terres catalanes de l'Ebre, Priorat, el Matarranya, la part del Baix Aragó, les comarques del nord de Castelló, Alt Maestrat, Baix Maestrat i els ports. Per tant, abans a tot això se li deia Tortosa, la taifa àrab o posteriorment el bisbat. El bisbat també abarcava tots aquests territoris. I, a més, el llibre, a part de tindre moltes cançons, té la particularitat de que està dividit. El seu guió no és el curs de l'any, sinó que són tres capítols. Un que li diu Tortosa treballant, l'altre que li diu Tortosa xalant i l'altre que és Tortosa pregant. O sigui, treballar, xalar, que és tal com nosaltres diem a passar-t'ho bé, i pregar. O sigui, els tres àmbits de la societat en els que es cantava. La societat ha cantat molt. Fa 100, fa 150 anys la gent tenia la cançó incorporada en tots els àmbits socials, en el treball, en la xalera i en el prec. I d'esta manera tan original és en la que el Joan Moreira classifica tot el que en aquest llibre hi podreu trobar. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc. I vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc.